Un nou tractament millora la implantació d'embrions i les taxes de naixements en dones infèrtils. És un fàrmac oral no hormonal que actua directament sobre l'endometri. Nosaltres amb el nostre fàrmac el que fem és millorar les condicions de l'endometri perquè quan aquest embrió estigui a l'úter les probabilitats d'implantar siguin més altes. I som els primers, no? Tots els fàrmacs que hi ha milloren l'ovulació, però encara cap millora l'endometri. L'estudi ha analitzat a 300 dones de fins a 40 anys. Hem tractat dos grups de dones amb dues dosis diferents i ho hem comparat amb placebo. I al final de tot el procés el que veiem és que les pacients tractades han tingut un 7% més de bebès que el grup de pacients no tractades. Aquest assaig clínic ha tingut la participació d'un grup mallorquí liderat per l'embriòleg i investigador Rafael Trinxant. Ningú esperava era també trobar resultats tan òptims amb aquest fàrmac. A la fase 2 han col·laborat més de 20 centres a nivell internacional. Nosaltres hem estat un dels centres que ha col·laborat, l'únic a les Balears, i bàsicament s'ha estat reclutant a pacients que de manera voluntària han volgut intentar incrementar la seva possibilitat de quedar-se embarassada amb aquest fàrmac. L'estudi cerca finançament per poder posar en marxa la fase 3, que confirmi l'eficàcia i la seguretat d'OTSO-001. En una població més àmplia. Tot per donar resposta a una problemàtica creixent, ja que en tot el món una de cada 6 persones en edat reproductiva pateix infertilitat al llarg de la seva vida.